versos per cantar i aquests versos per recitar que vull presentar. El nostre poeta ha volgut oferir-nos sencera la seva producció amb una absoluta sinceritat, tot recollint a versos per recitar poemes d'estils i d'èpoques molt diferents. Hi ha dos fets que sobretot expliquen aquesta sinceritat d'en Pere. El primer és que ell no ens vol ocultar res i es vol mostrar davant del lector tal com és, sense retocs ni maquillatges. El segon és que tota la seva poesia és d'una alta qualitat per la qual cosa pot ser recuperada sencera. A més, la poesia de Pere Orfí es caracteritza per una gran varietat d'estils i de gèneres. Aquesta diversitat és una conseqüència de la personalitat del nostre escriptor, de les seves múltiples facetes i interessos. Sacerdot, escriptor, pagès, excursionista, traductor, pintor, fotògraf, músic, estudiós de la cultura popular, professor, etc. Suposo que me deixo moltes coses. Orfí és un humanista de final del segle XX i de l'inici del segle XXI. Per aquesta multitud de caires, no és estrany que la seva obra contengui una pluralitat d'estils, de gèneres i de llenguatges poètics diferents per a cada moment o cada situació. Orfí ha escrit tota casta de poesia, des de la més transcendent fins a la més humil i casolana, des de la poesia religiosa de gran profunditat fins a peces humorístiques escrites per passar una vetllada entre amics, des de poemes d'alt valor social fins a sàtires amb un punt de bonhomia, des de poemes amarats de sentit estètic fins a homenatges puntuals. Però tots aquests poemes es caracteritzen per la qualitat i per la sinceritat i sobretot per la intenció d'establir la comunicació amb el lector. També cal dir que la poesia de Pere Orfí està estretament vinculada a la seva trajectòria humana o biogràfica. Els seus versos s'impregnen tant del paisatge físic com del paisatge humà de cada un dels racons en què ha viscut. Si la presència de la natura és omnipresent en la poesia de Pere Orfí, ho és en bona part per la seva afició a l'excursionisme, que li ha permès aprofundir tant en l'ànima del paisatge com també en l'esperit de la gent que l'ha acompanyat. Pere Orfí és poeta des dels 11 anys, quan escrigué el seu primer poema, La cova de l'ermita, datat l'any 1947, sobre les més conegudes com a coves d'Artà. Altres poemes de joventut anteriors a la seva entrada al seminari ja tracten temes religiosos, a més d'alguns de tema amorós, i en molts d'ells es fa palesa la lectura dels autors mallorquins més importants, sobretot de Miquel Costa-Llobera, però també de Joan Alcover, mossèn Antoni Maria Alcover, Llorenç Riber, Maria Antònia Salvà, Pere Orlandis, etc. De molt jove va adquirir un bon coneixement de la mètrica castellana, cosa que el va dur a escriure també alguns poemes en castellà, molt d'ells influïts pels poetes romàntics com Bécquer o també del segle d'or. També volen remarcar que en la joventut Orfí va aprendre a tocar diversos instruments musicals. Per això la poesia i la música en moltes ocasions van de la mà en la seva obra. Recordem que molts dels seus poemes han estat escrits per ser acompanyats de música i fins i tot quan han estat elaborats només per ser llegits en silenci, tenen un sentit del ritme i de la cadència que no s'obté sense un bon domini de la mètrica i de la musicalitat del vers. Durant els anys de postguerra, Pere Orfí va participar en els certàmens literaris i les corones poètiques, que eren un dels pocs reductes on es podien presentar obres en català durant el franquisme. El seminari trobà moltes ocasions per aprofundir en la seva vocació com a poeta. Una d'elles va ser la participació en els certàmens científico-literari del Seminari Conciliar de Sant Pere, que havia estat creat l'any 1899 pel bisbe Pere Joan Campins. Aquest certamen, a la postguerra, era trilingüe, ja que s'hi podien presentar poemes en català, en castellà o en llatí. Orfí hi fou premiat en diversos poemes en català,
i també en dos llargs poemes en llatí dels inicis dels anys 60, Ecloca Lucana, De Maiorica Insula Christianam Indictionem Jacobo a Rege Redacta, recollits en el volum que avui presentem i traduïts també per ell, no perquè el poia llegir en català, perquè ja llatí, ja cada dia es pot que no hem estudiat un poc en el recordant, no? D'altres potser se vol molt bé encara, però de la meva generació ja l'han començat a oblidar. A partir dels anys 60 va entrar en contacte amb tres poetes mallorquins, representants cada un d'ells de tres maneres diferents de concebre la poesia. Es relaciona amb Jean Colom, que en aquell moment era el sumo sacerdot de l'escola mallorquina que seguia el model de Castillovella. També amb Josep Maria Llompart, representant de la nova poesia de postguerra, que es caracteritzava per l'ús d'un llenguatge metafòric. I en Jaume Pomar, que seria un dels introductors del realisme compromès que apropava la poesia, el llenguatge i els temes quotidians. A més, en aquell moment, Orpí es va centrar en un tipus de composició, el sonet, l'estructura tancada del qual li permetia una expressió més directa i més clara que no el vers lliure. Si bé el realisme social dels anys 60 havia tendit a deixar de costat les formes més rígides i a adoptar les més obertes i narratives, Orpí, en canvi, va trobar en el sonet un motlle que li permetia una major síntesi i una major claredat. El 1968 va obtenir el Premi Ciutat de Palma amb el llibre La Tasca, que constava de 24 sonets però que va quedar inèdit. I predominaven els poemes de tema religiós, però també n'hi havia d'altres temes, com el paisatgístic. El 1975 va rescatar 7 poemes del recull i els va incloure a Encara que no en donin la paraula. El llenguatge directe i el sentit de compromís social i humà que trobam a Encara que no en donin la paraula provenen del realisme compromès, però se'n distancia pel fet que parla d'unes realitats íntimes viscudes per ell directament. Quan era rector a Pallera, conegué de prop l'explotació dels treballadors de la indústria turística, les injustícies dels patrons, la pobresa dels immigrants que venien a Mallorca a la recerca d'un treball digne, la destrucció del territori i de la cultura pròpia, etc. El títol, encara que no en donin la paraula, ens transmet la profunda subjectivitat del llibre, el sentiment d'algú que és exclòs del poder, dels sectors que regeixen la societat i que es posa al costat dels humils, dels que pateixen, en una actitud clarament evangèlica en la línia dels sectors renovadors de l'Església Catòlica d'aquells anys. Orpí s'allunya de la realitat, de les realitats mistificades o dels idealismes pretesament intemporals. La seva és una actitud de solidaritat, d'unió amb els altres, de compromís, des d'unes posicions clarament evangèliques. Per aquest motiu, la seva poesia cerca comunicar i confortar els lectors. Amb el pas dels anys, encara que no en donin la paraula, ha esdevingut una de les obres més representatives de la poesia mallorquina dels anys 70. Es pot afirmar que aquest llibre s'arrenglera juntament amb l'obra de Bernat Nadal i la de Sant Andreu, curiosament, tots tres poetes de la comarca de Llevant, en un corrent que es caracteritza per ajuntar el compromís social amb l'interès per l'ésser humà, objectiu que segurament és una influència de l'escriptor manacorí Miquel Àngel Riera i potser també d'en Blai Bonnat. Després d'encara que no en donin la paraula, Pere Orpí va escriure i va publicar diversos aplets de poesia, com En ton de la paraula, A contrallum, A cara i creu, Sinfonia en blau major. No puc entrar ara i aquí en un comentari d'aquest poemari, perquè tampoc no les vull utilitzar tant. No? Només voldria destacar un quants trets i temes que hi apareixen amb freqüència. Per exemple, la idea de la vida com un camí, i també com una lluita i el cansament que això provoca al poeta. Sovint, Pere Orpí fa de la poesia una pregària, una oració en què demana Déu que li doni forces per continuar endavant. Crec que en molt dels seus poemes hi ha un paral·lelisme entre ell i la seva afició a l'excursionisme,
El camí, com una vida, com la vida i la, com la lluita, és vell, però ple d'obstacles i de motius de defallença, per la qual cosa el poeta necessita constantment recobrar les forces que li falten. Hi ha un canvi a Simfonia en blau major, llibre que és fruit de la contemplació del paisatge mariner i de diversos indrets de Mallorca. Generalment de la costa, hi ha la Rotjada, Sant Moll, hi ha la Moltó, hi ha Tàpera, la Colònia de Sant Jordi, la Victòria, etc. Aquí, tot i l'estructura musical del poemari, els poemes es relacionen amb una altra de les seves múltiples activitats, la de pintor. En aquest llibre, el poeta abandona el llenguatge directe i planer que l'havia caracteritzat i torna a una poesia basada en les imatges i les metàfores, atès que ens dibuixa un paisatge sensual que s'adreça als sentits. Crec que es pot afirmar que Simfonia en blau major és un llibre ecologista, perquè denuncia els efectes del maltractament de la natura, de l'acció destructora de la mà humana sobre la naturalesa, acció de la qual a Mallorca en tenim molta experiència. Ara bé, l'obra de Pere Orpí va molt més enllà dels poemaris i aplets que publicà en el seu moment. Les seves múltiples activitats l'han duit a escriure nombrosos poemes per a moltes ocasions. Aquests poemes dispersos, o que han tingut un mitjà de difusió diferent, com les cançons del CD Fent camí amb el poble, de l'any 2002, constitueixen una part quasi majoritària de la seva producció. Quan Pere Orpí ha esdevingut una persona força coneguda, els encàrrecs i les ocasions d'escriure poesies se li han multiplicat. Sobretot a partir dels anys 90 ha hagut de dedicar molt de temps a escriure aquest tipus de poesia. Solen ser peces per a trobades o celebracions vàries, cançons i himnes que es caracteritzen per l'estil directe i per ser una poesia feta amb un llenguatge planer. Els temes són diversos, religiosos, històrics, paisatgístics, humorístics, crítics, satírics, etc. Una de les finalitats d'una edició com la que vull presentar és precisament reunir tot aquest material que estava dispers o inèdit, o que era introbable ja, i el qual els lectors a partir d'ara podran accedir. Acabaré afirmant que Pere Orpí, com molt pocs poetes, s'ha mogut amb mestria i habilitat entre la poesia culta i la poesia popular, tot conreant-les amb un nivell i una exigència admirables. Aquests dos tipus de poesia no són més que les dues cares de Pere Orpí. Per un costat, l'home culte, l'humanista, i per l'altre, l'home del poble. El resultat d'aquesta immensa personalitat és aquest volum, aquest voluminós llibre, la principal virtut del qual és que ens permetrà, a partir d'ara, gaudir d'un dels poetes mallorquins més interessants del nostre temps. Això és tot el que he preparat. No?